Així sonen les campanes de l'ermita de la Mare de Déu del Pilar del Mareny de Sant Llorenç després de la seva restauració. Les peces de gran valor històric necessitaven una intervenció urgent, sobretot la més menuda. En els anys 60-70 les campanes se'ls canvia la seva instal·lació tradicional de fusta per una de ferro per facilitar les electrificacions, etc. Però aquests tipus d'instal·lacions el que fan és deteriorar-se molt més ràpidament. Sobretot així tan prop de la mar que tenim, el ferro s'oxida en seguida. Aleshores, la campana menudeta tenia la seva instal·lació quasi desmuntada i estava a punt de perillava que caiguera. La intervenció ha consistit, entre altres treballs, en canviar els contrapesos metàl·lics de les campanes per uns de fusta. La feina ha consistit en emportar les campanes, llevar-los el contrapès metàl·lic, fer un contrapès de fusta en ancoratges i ferratges de fusta a la valenciana, en la forma valenciana, i fer una neteja de la campana perquè llevar-li tot l'òxid i el pas del temps, etc., i deixar-la ben bonica. La restauració ha suposat una inversió de 5.000 euros per part de l'Ajuntament. Les inversions que fa l'Ajuntament de Cullera volguérem arreglar les campanes, han costat, però al final ja les tenim. L'Ajuntament de Cullera treballa per conservar el seu patrimoni històric i aquestes campanes estan dins del patrimoni històric de Cullera. La campana menuda fou fosa en l'any 1874 i sembla ser de l'autor Manuel Quiles. L'altra, un poc més gran, és una peça del fonedor Roses d'Atzeneta d'Albaida i data de l'any 1970.